Hi ha massa camells en la Bíblia, fora de temps i fora de lloc. Els camells probablement van tenir poc o cap paper en les vides dels primers patriarques jueus com Abraham, Jacob i Josep, que van viure la primera meitat del segon mil·lenni abans de Crist. I tot i així, les històries sobre ells esmenten aquests animals de rajada domesticats més de 20 vegades. Fa 3.000 anys, el profeta Moisès puja a aquesta muntanya anomenada Nebo, en l'actual Jordània. L'imagino assegut, mirant el mar mort i la vall del Jordà, i la terra promesa a l'altre costat. Moisès és un dels personatges més interessants de la història del món. Ell va escriure envers la seva família, va escriure envers la seva tribu, va escriure envers la història del seu poble. De fet, va escriure envers la història del món, tal com la coneixia. La moderna ciència de l'arqueologia pot explicar-nos tot tipus de detalls envers els esdeveniments del que va escriure Moisès. Però, sovint, són un desafiament pel nostre enteniment. Anem a donar un cop d'ull a la ciència de l'arqueologia, amb el doctor Randy Junker, de la Universitat d'Andrews. Anem a examinar alguna d'aquestes coses de l'arqueologia que desafien el nostre enteniment envers el que Moisès va escriure. Veurem les maneres en què l'arqueologia pot, de fet, refermar la nostra comprensió dels escrits de Moisès. Així que estem conduint al llarg de l'extrem de la terra bíblica de Moab. Els moabites vivien aquí, segons ens diu la Bíblia, a l'època de l'Èxode, quan els israelites van sortir d'Egipte. De fet, van ser forçats a recórrer el mateix camí per al desert cap al nord, perquè els edomites estaven al sud, a prop de Petra, els edomites just per aquesta àrea, i els amonites tampoc volien els israelites pel seu territori a l'oest. Així que els israelites van tenir que donar la volta rodejant aquests territoris i venir per l'extrem del desert, l'autopista del desert, un grapat de mines de coure que van ser molt importants en els temps bíblics. Hi havia molta mineria, no solament avui en dia, també a l'antiguitat, per descomptat. Crec que els camells eren utilitzats per transportar aquests minerals, ja que els camells es feien servir majoritàriament en aquesta àrea del món. Quan vaig començar en l'arqueologia, la meva primera excavació va ser a Israel. Als voltants del 1992 em van demanar que excavés Tal Halul, que està al est de la regió bíblica de Madaba, i hem estat aquí a prop de 23 anys. Hi ha un gran monticle que pots veure aquí al nord, que no sols és el més alt de per aquí, sinó que es veu de quilòmetres i quilòmetres a la rodona. Tot el món pot veure Jalul. Nosaltres pensem que probablement l'antiga regió de Beser és esmentada en el llibre del Josuè 20:8 com una de les ciutats bíbliques. Un jaciment és simplement una seqüència de lo que anomenaven nivells ocupacionals. És com un pastís que té sèries i sèries de poblacions o ciutats, una construïda damunt de les altres, i al llarg dels segles ha arribat a una gran altura. El que nosaltres fem és venir al lloc, anar al punt més alt i començar a excavar. La zona més alta és on estan les restes més recents i quan més al fons cavem, trobem les restes més antigues. Aquí és on l'antic sistema d'aigua de l'edat de ferro estava localitzat, així que excavant el seu extrem est s'han omplert d'aigua degut a les pluges recents d'aquesta zona del Jordà. Per sota d'aquesta aigua pots veure que en aquesta àrea hi ha un revestiment que guardava l'aigua per la gent d'aquells temps. Així que explicant això, la construcció més antiga que hem trobat en aquest camp pertany, d'acord a la ceràmica, al segle XII abans de Crist, en l'època en la que els israelites estaven establint en la terra de Rubén, després d'haver conquerit l'àrea, i trobem la típica casa de quatre habitacions israelita.
Després de que els israelites foren expulsats per els moabites, pel que sabem, en un curt període de temps els moabites van conquerir la regió. Sabem això perquè trobem terrissa, figures, inclús algunes inscripcions que definitivament tenien inscriptura moabita. En el sòl de la casa del període moabita hi ha una cova aquí a sota en la que vam trobar uns 20 cossos. Eren moabites, probablement d'alguna guerra amonita. No hi havia nens, hi havia dones, no molts homes. Potser hi va haver alguna infermetat, però de qualsevol manera van deixar tots els cossos aquí, sense cap cerimònia, i llavors els van enterrar fins que nosaltres excavàrem el lloc. Un estiu, a l'acabar el meu màster en biologia, em trobava a Sacramento. No estava donant classes, era un estiu força estrany, sense res que fer, i vaig descobrir que la Universitat de Califòrnia, en el campus de Sacramento, estaven donant un curs sobre arqueologia. I em vaig dir, per què no faig alguna cosa, encara que sigui per diversió? Mentrestant decideixo què faig amb el meu futur després de la meva graduació. I em vaig decidir matricular-me en dues d'aquestes classes. Una era d'arqueologia bíblica i l'altra era egiptologia. I vaig pensar que serien interessants alhora que beneficioses pel fet d'aprendre la base arqueològica de la història bíblica. Estava realment sorprès que s'ensenyés arqueologia bíblica a la universitat pública perquè, bé, ja saps, el món secular té tendència a ser més escèptic. Doncs vaig prendre aquestes dues classes a la Universitat de Califòrnia, Sacramento, i va ser en aquest primer curs en el que estava fent aquestes dues classes a la setmana durant la sessió d'estiu, em sembla que era per la tarda, i era en arqueologia bíblica, i el professor, en aquella època, era un professor d'antropologia, un arqueòleg que tenia experiència en l'arqueologia bíblica, però que havia estat entrenat en la metodologia històrica crítica i tenia molts dubtes envers l'autenticitat de gran part de la Bíblia, i recordo que la primera tarda s'estava dient que nosaltres, els estudiants, teníem que ser curosos de no prendre la Bíblia massa seriosament, que ens la prenguéssim com una sèrie d'anacronismes en les primeres històries de la Bíblia, com a coses que estaven fora del seu temps. Un anacronisme seria com dir que George Washington va conduir un cotxe, ja que en la seva època no existien els automòbils. Així que la idea de que havia camells domesticats en l'època d'Abraham és un d'aquests anacronismes. El professor Goldfried va assenyalar que, d'acord amb les investigacions arqueològiques, no es van domesticar fins al 1200, al 1000 abans de Crist. D'acord amb la tradició i la cronologia bíblica, Abraham va viure molts segles abans d'aquest temps. I hi ha qui data això uns 1.800 anys abans de Crist, uns altres, com molt aviat, cap al 2.000 o 2.200 anys abans de Crist. Així que estem parlant de que Abraham tenia camells uns 1.000 anys abans de que els camells fossin domesticats. Així que el doctor Goldfried va dir: "Això demostra per què no podem prendre la cronologia de la Bíblia històricament, ja que hi ha masses anacronismes. Això demostra que la història va ser escrita molt després, que molts dels detalls envers Abraham, com el fet que tingués camells, van ser inventats, com que els van introduir en la història molt temps després. Així que, quan penseu en Abraham, oblideu-vos dels camells." Recordo que això em va deixar impressionat. Era un problema en el que no havia pensat mai. Quan pensem en l'Orient Mitjà, pensem en deserts i en camells. Ja saps, és un estereotip que tenim habitualment, que fa que no ens plantegem que el fet de que la Bíblia tinguessin camells no fos històricament correcte. Només és un petit detall, és clar, però això em va impressionar. I recordo estar donant-li voltes al cap, preguntant-me com de bones són les evidències d'això i com d'important és això com a problema. Em plantejava el tema dels camells i com de fiable era l'evidència científica de la seva domesticació. Per un temps, cada vegada que llegia un article que feia referència a camells, el llegia i ho guardava, i en el meu cap no feia més que preguntar-me quina era la veritable història de la seva domesticació. I al cap dels anys, me n'he adonat que és més complicat del que la gent pensa.
Hi ha estudiosos que pensen que es van domesticar aquí, però hi ha molts altres que pensen que la domesticació va ser més primerenca i no necessàriament es recolzen en la història bíblica, però diuen que la domesticació hauria d'haver passat almenys 2.000 anys abans de Crist. Això és bastant abans del que els crítics de la Bíblia dirien. Hi ha altres que dirien, no, la domesticació va ser molt després, el 1.000 abans de Crist. Aquí em vaig adonar que hi ha una gran diversitat d'opinions fins i tot entre els acadèmics i molts d'ells ni tan sols estaven interessats o preocupats en les qüestions bíbliques. Així que en aquest curs, en aquestes qüestions que ens proposava el professor Goldfried sobre els camells, aquestes qüestions es quedaven al meu cap, per la qual cosa vaig fer un recull dels articles i els vaig fer una ullada, però no hi trobava cap solució final per a aquest dilema. Hi havia opinions de totes parts, així que aquesta va ser una de les preguntes que vaig tenir que posar en la meva persona intel·lectual i esperar que la informació que anés aprenent m'ajudés a entendre una mica millor. Finalment, això duria a un descobriment que varen fer molts anys després quan estàvem al desert d'Egipte, al nord de la muntanya tradicional del Sinaí. Vam descobrir un petroglif que semblava ser un eix per entendre quan foren domesticats els camells. L'antiga ciutat de Petra va prosperar pel comerç que els camells van permetre. Les caravanes de camells venien aquí amb mercaderies de tot el món conegut en l'antiguitat. Així, hem decidit venir aquí i veure com treballaven els camells en les societats antigues. Acabem d'entrar en una de les cambres de la famosa tomba dels obeliscs, que està a prop de l'entrada del conegut Parc Arqueològic de Petra. Hem entrat en aquesta cambra en particular perquè hi ha molts petroglifs tallats en les seves parets. Per alguna raó, a les persones d'aquell temps els agradava tallar animals com cavalls, camells i d'altres. Aquesta cambra en particular té uns quants camells. Pots veure com van utilitzar un tipus d'eina i van tallar la pedra deixant una part més clara de la roca visible. En aquest cas, està tallat en una zona més fosca. Aquesta part segurament va ser millor preparada per poder-hi viure, la van lluir, així que aquest camell és probable que el fessin més ençà. Per això demostra com són d'importants els camells en aquesta zona del sud del Jordà. Potser tinguem alguns encara més primerencs per aquí. Pot ser un altre petroglif d'un camell, les quatre potes, el coll, la geba, i un altre anant a la direcció contrària. No es veu cap humà cavalgant-los, així que no podríem saber si estaven domesticats o no. Basant-nos en el context de la imatge, però, podem datar això en base a la pàtina i a les escriptures en les parets de la cambra. Sabem que això és recent i que pertany a una època en la que definitivament els camells estaven domesticats. Sabem que aquí, a Petra, tot això era un centre neuràlgic i que els camells eren vitals per dur les mercaderies de tot l'Orient Mitjà. Fa uns anys hi va haver una inundació sobtada que va netejar tot el sòl d'aquest mar. El sòl real d'aquest canyó estava un parell de metres per sobre d'on sóc ara mateix. I quan l'aigua es va emportar tot el fang, van descobrir el paviment original i també van trobar en aquesta paret a la meva dreta al voltant de mitja dotzena de camells, a escala real, tallats a la paret. Les cames, malauradament, s'han tallat, però es pot veure que aquestes són les dues potes darreres del camell, les potes davanteres del camell. Es pot veure el gep aquí a dalt, hi ha un altre camell en aquesta direcció, i front al camell, encapçalant la caravana, hi ha un home guiant els camells. Així que aquí tenim una meravellosa imatge d'una caravana de camells venint, pot ser d'algun lloc del sud d'Aràbia, pot ser portant encens, per ser intercanviat en el gran mercat de Petra. Així que vaig anar a la Universitat d'Arizona i vaig anar a parlar amb el professor William Diver, que era un dels prominents arqueòlegs del sud de Palestina en aquella època. Pràcticament, el centre de la discussió sobre l'arqueologia bíblica envers què era exactament l'arqueologia bíblica i quina era la relació real entre la Bíblia i els fets científics que traiem del sòl.
Va ser un gran privilegi per a mi i vaig aprendre molt en anar a aquesta universitat a treballar amb el doctor Diver i en algun sentit em va ajudar a consolidar la meva carrera de camp i sento bastanta gratitud per com em va entrenar i al seu costat el que em va fer. La idea de que els camells foren domesticats tan tard ve de William Faxbow Albright, famós arqueòleg bíblic americà. Ell volia mostrar que el registre arqueològic podria, d'alguna manera, ser compatible amb el relat bíblic. Ell va veure la història d'Abraham venint des de Mesopotàmia i es va preguntar si realment Abraham hauria tingut camells en aquella època o no. Quan va llegir la literatura antiga de Mesopotàmia, es va adonar que hi havia un grup de persones anomenats amorreus que van viatjar per la mateixa ruta que la Bíblia diu que Abraham va viatjar. I, per suposat, la Bíblia compta que Abraham tenia ancestres amorreus. Així que va fer aquesta hipòtesi que potser Abraham va ser un d'aquests amorreus que van creuar cap a Palestina en una d'aquestes migracions. Aquestes antigues escriptures també parlen que els amorreus portaven rucs, el que suggereix que Abraham, en lloc de portar camells, podria portar rucs, que portés una caravana de rucs. I pel fet d'estar tan convençut de la idea de que Abraham era un amorreu amb rucs, insistia que els camells d'Abraham no existien realment. Estem en un campament de camells de Wadi Rum. Hem vingut fins aquí i estem gaudint muntant amb camell pel desert. Però aquesta és exactament la ruta per les que les caravanes de camells al llarg de l'època dels nabateus, 200 anys abans de Crist, portarien l'encens des del Iemen a la molt coneguda Petra. La pregunta clau és: quant de temps fa que aquestes caravanes de camells fan aquesta ruta? Encara estem en el camí i ens hem mogut ja un bon tros i podem observar bastants petroglifs, en aquesta roca en particular, i un cop més veiem que els camells estan representats. Hi ha algunes diferències en aquests petroglifs. Alguns camells estan predisposats en línia, uns altres van per lliure. Es pot veure que hi ha una gran varietat d'ells. Una de les coses que és única en aquest petroglif és que pots trobar inscripcions amb les imatges i aquestes inscripcions ens ajuden a datar les diferents il·lustracions dels camells. També podem trobar variacions en la pàtina en alguns dels dibuixos i inscripcions. Quan més fosca és la pàtina, més temps fa que s'oxida on va ser tallada. Això es veu en la majoria dels petroglifs d'aquí, però hi ha alguns molt clars i això indica que van ser tallats més ençà. El més clar és un dels que es veu en la part més alta d'aquesta zona d'aquí. Sembla que posi Bàrbara. On la roca va ser tallada es pot veure que és molt clara i colorida. El 1998 estava amb un grup d'amics, estudiants i familiars visitant una zona al sud, en el monestir de Santa Caterina, on es commemora la història de com Moisès va rebre els 10 manaments de Déu. I havia sentit que hi havia certes inscripcions al nord del monestir de Santa Caterina i per aquí no les havia vist. Aquestes són unes inscripcions protosinaítiques, la forma més antiga de l'alfabet. Probablement vingués de l'alfabet hebreu en què va ser inscrita la Bíblia. I jo volia veure-ho i alguns dels meus alumnes també volien veure-ho. Així doncs, vam pujar un dels nostres 4x4 i vàrem trobar la gran muntanya que hi havia en les fotografies, on les inscripcions protosinaítiques havien estat inscrites almenys 1.500 anys abans de Crist. Així que ens vam baixar del jeep, escalàrem la muntanya fins a arribar a la roca on aquestes inscripcions estaven localitzades i allà estaven. Em vaig donar compte de que a l'esquerra de les inscripcions protosinaítiques havia una altra inscripció d'una dinastia d'un faraó egipci, Amenhat III. Així vaig saber que ambdues inscripcions havien estat més antigues que les de la pàtina i vaig saber que duien allà bastant de temps, 1.500 anys abans de Crist, si no abans. Quan vaig allunyar i em vaig posar a investigar la resta de la roca i em vaig donar compte que no apareixien les anotacions dels estudiosos que havien visitat abans aquell lloc, havia petroglifs en les roques. Així que estava mirant aquests petroglifs i de sobte em va saltar a la vista. Hi havia un camell tallat a la roca.
La pàtina indicava que era un petroglif molt antic. Això, per si mateix, és bastant interessant, perquè si demostrava que aquest camell havia estat tallat abans del 1500 abans de Crist, basat en la inscripció, però llavors vaig veure que davant del camell, guiant el camell, hi havia un humà subjectant una corda i guiant el camell, un tipus de caravana de camells a l'àrea. Això era bastant interessant, perquè no gaire lluny d'aquestes inscripcions hi ha una sèrie d'antigues mines egípcies que daten del mateix període. Així que a mi em semblava com si algú estigués intentant ensenyar com els camells portaven els materials fora d'aquestes mines a través de la sorra de tornada a Egipte. Tenia molt sentit per a mi. Però jo vaig pensar, uau, si això són imatges d'humans utilitzant camells tan aviat com a 1500 anys abans de Crist, o fins i tot abans, això desmunta la idea de que els camells no van ser domesticats fins al 1200 abans de Crist. Clarament, a Egipte, una àrea a prop de Palestina, feien servir camells, almenys 300 anys abans de la data que teníem, i pot ser 400 o 500 anys abans, no ho sabem realment. Així que això em va obrir tota una nova forma de pensar sobre els camells d'Abraham. Jo vaig néixer en una família cristiana, però quan era petit els meus pares van tenir alguns problemes i es van divorciar quan tenia 12 anys. Fins llavors havien estat uns creients fervents i això em va impactar. Els meus avis, amb dues parts, també eren cristians i jo sempre vaig anar a l'església, a l'escola de l'església, i sempre vaig apreciar el suport i de més. Però quan els meus pares es van separar, això em va deixar forces preguntes. De cop i volta, l'església no semblava tan important. Els meus pares van deixar d'assistir, fins a arribar a dir-me que no havia d'anar a l'església. Així que, per aquella època, havia de prendre les meves pròpies decisions sobre si creia o no en Déu, si creia o no en Crist, si creia o no en la Bíblia i aquest tipus de coses. Els meus avis seguien animant-me i mentre tenia un munt de preguntes, mentre passava per l'institut i la universitat just en l'era de l'evolució, amb els amics que sortia a l'institut o a la universitat m'explicaven sobre la teoria de l'evolució i jo intentava encaixar el que aprenia de la Bíblia i el que la ciència semblava mostrar-me. I això va ser un problema al qual em vaig enfrontar durant tots els anys a l'institut. Quan vaig arribar a la universitat, vaig decidir anar a una universitat cristiana, el Pacific Union College. Els meus pares no estaven molt entusiasmats amb la idea en aquell moment. No em van dir que no, però no estaven precisament emocionats amb la idea. Però vaig anar igualment. I mentre hi era, em vaig llicenciar en dues àrees, no precisament perquè estigués interessat en aquestes àrees com a elecció de carrera, sinó perquè tenia curiositat per saber si realment Déu existia o no. Així que em vaig matricular en teologia i religió, tècnicament el grau de religió per les preguntes sobre Déu i què diu realment la Bíblia sobre Déu i el cristianisme. I també em vaig matricular en biologia per veure què era el que la ciència havia de dir. I tenia algunes preguntes, moltes preguntes, sobre com la ciència abordava la realitat i com la teologia abordava la realitat i intentava veure com tot encaixava. Així que aquests són els meus antecedents. Vaig descobrir que les respostes no són sempre fàcils de trobar, però també vaig descobrir que la ciència no sempre dona les respostes de forma clara, així que vaig decidir donar-li una oportunitat a la fe. L'arqueologia m'ha donat l'oportunitat d'estudiar alguna de les coses que comprometen a la Bíblia, veure les evidències arqueològiques i veure si la Bíblia està completament fora de lloc, si és completament ficció, o veure si les evidències arqueològiques no m'agrada fer servir la paraula prova la Bíblia, però sí si és compatible amb la Bíblia, de si seria tan irracional pensar que hi ha alguna cosa de veritat amb la Bíblia, de si té alguna cosa que pugui estar de debò històricament fundada. I la meva conclusió final és que sí. Hi ha raons per pensar que els escriptors de la Bíblia sabien de què parlaven i hi ha prou per fonamentar la teva fe. Tanmateix, per a mi, la fe i la relació personal amb Déu no és una cosa que vingui raonant, però sí que crec que la creència en Déu i la creència en la història bíblica té un component raonable i racional. A mi m'han fascinat totes aquestes dades sobre l'arqueologia.
Totes aquestes coses increïbles sobre el passat que ens expliquen què és el que ha passat. També estic fascinat per la Bíblia i l'informe sobre el passat que ens dona. Quan s'ajunten aquestes dues coses, és realment màgic. En el cas del doctor Jonker, em sembla interessant que tants científics no s'hagin fixat en aquests petroglífics de camells. I, com la seva ment, preparada per l'enteniment de les paraules de Moisès, li va preparar per veure coses que altres no havien captat.